Probando, probando. Madre mía, lo influencer que me siento ahora mismo, eh? A veure, ara només cal que no em fotigui de cap i que això estigui funcionant. Vaig a veure-ho. Buah, xaval. Soc youtuber, a més no poder. Lo de pentinar-me no ho porto gaire bé, però he sortit tal qual, ¿vale? Bon dia, què tal? Com esteu? Primer dia de Camino de Santiago. Ha sigut de les últimes en sortir de l'alberg. Eso es bueno, eso es malo, no ho sabem. Quan arribéssim a Oporriño i me quedi sense albergs públics perquè estiran tots plens, doncs llavors potser arribaré a la conclusió de que mai l'espavilar més pels matins. Però bueno, prou ho he fet en la nit que he passat perquè la noia que dormia a la llitera meua de dalt s'ha passat tota la nit no tirant-me, però se li anaven caent coses del seu llit al meu llit. M'he fotut una quantitat de sustos bastant importants, però bueno, tot i així hem dormit millor del que m'esperava, així que tot bien. Claro, és que a veure, me poseu un cavall en lo que m'agraden a mi els cavalls i m'he posat a seguir el cavall i ja m'estava equivocando de camino, eh? I fa 10 minuts que he començat a caminar. Así no vamos bien, te lo digo. Pero bueno, venga, pues, nos veiem d'aquí un ratet. Ei, què passa? Us porto la segona lliçó del dia. La primera va ser lo de portar la cinta per si fa vent, en cas de que tos feien mal les orelles. I la segona lliçó és, si aneu per carretera, deixeu-vos d'hòsties de telèfonos, ni de rellotges, de mirar los pasos, los kilómetros i su santa madre, no, ¿vale? Això no és només caminar i ja està, de fet, està passant un cotxe. No és només caminar i ja està, ¿vale? És caminar, però també és estar present en el que estàs fent. Jo m'he confiat, estava anant per carretera i m'he fotut una hòstia bastant interessant. M'he entortillat. M'he torçat el turmell. M'he torcido el tobillo. Lo dret. No em fa un mal excessiu, però també sé que ara estic en calent i que quan pare de caminar veremos què passa. I també tinc tota la cama esquerra rascada. M'he fotut una bona castanya, la veritat. Jo només espero i desitjo, perquè les rascades de la cama esquerra pues, són rascades i ja està, però em preocupa el turmell. Perquè encara me queden molts quilòmetres, perquè això m'ha passat recent començar, quan portava 3 quarts d'hora caminant, i me queden 6 dies per davant. Així que espero i desitjo que no sigui greu, però no ho sé, no ho puc assegurar. Estic una mica preocupada, la verdad. Després us ensenyo el resultat. Apa, ciao. Ei, què tal, com esteu? Bueno, ja estic a Oporriño. He arribat fa un rato, però bueno, com m'he fotut lo de la ceba esta, he prioritzat això. Segurament deixaré el report d'avui aquí, perquè no sé si després faré cap vídeo més, perquè també m'han passat coses personals que m'han afectat bastant i, pues, bueno, al final aquestes coses te trauen ganes de fer-ne d'altres. Però bueno, no és res que no es pugui
que no es pugui superar d'alguna manera. Al final la vida és una mica això, trobar-te pedres pel camí i aixecar-te, passe el que passe. I pues ara jo m'he trobat en una altra pedra. A part de la que... Bueno, no m'he caigut per una pedra, m'he entortillat, m'he torçat el turmell. Però bueno, aquesta és la situació d'ara, simplement això, he arribat a Oporrinyo, vaig a veure si em donen de dinar i ja està. I que probablement pues, deixaré el vídeo d'avui aquí perquè me limitaré a descansar, per a que el turmell no vagi pitjor i així demà pues, poder continuar. Vale? Au, pues, gràcies a tots. Adeu. Bueno, pues així està la cosa ara. Ai, la floreta que me queda. Mira, mira la floreta. A ver, es que no me... O sea, dolerme no me duele mucho como tal, pero claro, tengo aquí una bafia que me costa caminar i les rascades. Que bueno, això pues és més... sin más, rascades. Ay, bueno, en fin.